Avui estem aquí per dir no a aquest procés de fusió que comporta l'acomiadament de més de 1.000 treballadors i treballadores. No té cap sentit. El sistema financer, en aquest cas el BBVA, només vol quedar-se amb la marca, amb l'actiu, i vol desprendre-se de l'actiu més important que té el banc, que són els seus treballadors i les seves treballadores, no? És en aquest sentit que jo crec que no és admissible que un banc pugui intentar amb aquest procés doncs, desprendre-se dels treballadors. Una situació financera que a més estem suportant el conjunt dels ciutadans i les ciutadanes, perquè no hem d'oblidar que qui realment doncs, posa els diners perquè es puguin fer aquestes reestructuracions som tots i cadascun dels ciutadans a través d'aquest crèdit multimilionari. El que tenim ara són 1.218 llocs de treball que estan en perill. Entenem que les solucions que ofereix el BBVA no són acceptables perquè pensem que ells consideren que hi ha a més una solució dintre d'un IM. Nosaltres pensem que això s'ha de considerar en el conjunt de Catalunya, un IM i BBVA. Entenem que si es mira des d'aquest punt de vista hi ha prou solucions i hi ha prou maneres de poder trobar un acord en aquest sentit. Pensem que el grup BBVA té prou fortalesa i capacitat doncs, per assumir aquesta reestructuració amb mesures laborals que tinguin un caràcter no traumàtic, en concret que mitjançant les prejubilacions o baixes incentivades o mesures voluntàries es puguin resoldre els excedents que han plantejat pel tancament d'oficines o la integració d'un IM en el grup BBVA. I en aquest sentit hem proposat un seguit de mesures alternatives als acomiadaments, en concret que les vacants que es produeixin al grup BBVA siguin ofertes a la plantilla d'un IM que ha de poder ocupar-la i en una empresa com és el BBVA amb 28.000 treballadors perfectament es poden generar en un termini de 2-3 anys vacants perquè la plantilla d'un IM pugui continuar desenvolupant la seva tasca laboral en el grup. Estem davant d'una entitat financera que podria fer una prejubilació, podria fer una jubilació anticipada i quedarien llocs suficients per tots els treballadors d'un IM sense cap mena de problema. Però el volen fer sí, perquè els volen castigar, perquè volen quedar-se no només amb els nostres recursos que treuen del sector públic, sinó també fotent al carrer de manera barata, de manera pràcticament gratuïta, a milers de treballadors i de treballadores.